El vestíbul de l'Hospital de Mataró acull una exposició itinerant d'obres fetes per pacients oncològiques en els tallers d'art-teràpia. Precisament, un d'aquests tallers s'imparteix a l'espai Domum del Centre Hospitalari Mataroní, juntament amb moltes altres activitats. La mostra es podrà veure fins al proper 11 de juliol. Moviments suaus, respiració tranquil·la i estones per compartir. És una de les sessions de ioga que s'imparteix a la sala Domus de l'Hospital de Mataró, un espai que és molt més que una sala. Es tracta d'un projecte que pretén humanitzar l'atenció hospitalària en oncologia. Situat a la planta baixa de l'Hospital de Mataró, ofereix des de la seva inauguració aquest mes de setembre activitats diverses com el ioga, però també tallers d'alimentació saludable, d'orientació amb baixes laborals, dansa, sexualitat o art-teràpia. Precisament aquesta teràpia per pacients oncològiques a través de l'art treballa tot un procés creatiu amb diferents llenguatges artístics. L'art-teràpia és una disciplina on a través de l'art podem donar forma a allò que estem vivint. Vivim situacions que són agradables, vivim situacions que també són desagradables i l'art ens produeix benestar a nivell psicològic, a nivell emocional i també a nivell social. Per això treballem des del grup, des de la potència del grup. Amb les obres d'una vintena de pacients oncològics que han participat del taller d'art-teràpia a diferents hospitals catalans, en el marc del projecte Domum Art-teràpia s'ha elaborat una exposició que es pot veure al vestíbul de l'Hospital de Mataró fins a l'11 de juliol. La mostra L'art davant la malaltia recull diferents punts de vista i emocions que les pacients, totes elles dones, han viscut al llarg del procés oncològic. I per mi ha estat un espai superinteressant, superagradable, superobert. Sense saber dibuixar, no hem dibuixat jo. Hem tret el que teníem, el que ens han sortit de l'ànima i ens han respectat, ens han parlat de tu a tu, perquè totes estaven en un procés oncològic i totes les persones que hem estat així hem estat serenes, tranquil·les i sortint del nostre cos i el nostre cor totes les coses boniques que tenien a dintre. I ens ha ajudat molt i que la gent també se n'adoni de que hi ha moltes coses per fer i que no tinguin por i que estiguin tranquils i que estiguin en serenor. Aquesta teràpia a mi m'ha portat a tenir una part d'expressió que no conocia. Creemos que solamente las cosas se pueden hablar y la psicooncología es un punto clave en todo esto, pero hay más, el cuerpo necesita decir más y a través de herramientas que no utilizas o que no las ves con los mismos ojos. Y una cosa muy importante, ir al hospital algo positivo, es que eso no pasa. Normalmente tú vas al hospital porque tienes una analítica, tienes una operación, tienes a alguien ingresado, siempre es algo negativo. Les 21 artistes són pacients de l'Hospital de Mataró, Aldaia, Centre Cali de Sant Pau, el Consorci Sanitari de Terrassa, l'Institut Català d'Oncologia de l'Hospitalet i el Servei d'Hematologia de Sant Pau. Des de l'octubre del 2023 s'ha treballat en l'edició d'aquest projecte que va veure la llum per primera vegada el mes de febrer a l'Hospitalet.